Senyores, senyors, autoritats, molt bona tarda a tothom. Els alumnes del màster en interpretació de música clàssica del Centre Superior de la Fundació Conservatori del Liceu, Andrea Gutiérrez i Nicolás Acevedo, han obert aquest acte institucional del Dia Internacional en commemoració, en memòria i en commemoració de les víctimes de l'Holocaust. Ho han fet amb l'Asia Kiopianga de l'òpera Rinaldo de Georg Friedrich Händel. Aquesta composició ens parla d'una sort cruel i d'un anhel de llibertat. La lletra i també la música fan de la peça una expressió atemporal del dolor i de la resistència davant de l'opressió. Paraules que revifen el que no es pot oblidar mai, com ara mateix faran les persones que, en representació dels diferents col·lectius, encendran les 6 espelmes del record que arreu del món honoren la memòria de les víctimes de l'Holocaust. Demanem al molt honorable senyor Roger Torrent, president del Parlament de Catalunya, que lliuri la flama per encendre les 6 espelmes del record. Pels jueus exterminats pels nazis, encén l'espelma el senyor David Liebersohn, rabí de la comunitat jueva Shabab Lubavitch, en representació del poble jueu.
pels infants que perderen la vida a les cambres de gas, encén l'espelma el senyor Simón Montero, president de la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya en representació del poble gitano. Per les víctimes catalanes i de la resta de l'Estat espanyol assassinades als camps de concentració, encén l'espelma la senyora Cristín Jané Cánovas, filla de la senyora Braulia Cánovas Molero, deportada a Ravensbrück en representació del col·lectiu de perseguits per raons polítiques. Per tots els altres col·lectius perseguits pel nacionalsocialisme, encén l'espelma el senyor Albert Caselles, president de la Federació de Persones Sordes de Catalunya, en representació de les persones amb discapacitat. Pels justos entre les nacions, els homes i les dones que arriscaren la vida per salvar els perseguits, encén l'espelma el senyor Armand de Fluvià, fundador del Front d'Alliberament Gai de Catalunya, en representació del col·lectiu LGTBI. Pels supervivents de l'Holocaust, que trobaren un refugi que els permetés refer la vida i mantenir la identitat, encén l'espelma el senyor José Levy, president de la comunitat israeliana de Barcelona. Us demanem ara que us poseu dempeus per guardar un minut de silenci en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Poden seure.
Acabem de sentir el tema principal de la pel·lícula La llista de Schindler, de John Williams. Aquesta composició s'ha convertit, amb justícia, en un dels grans temes musicals de la història del cinema i una expressió corprenedora del patiment de les víctimes del nazisme. Amb la voluntat de contribuir a evitar la reincidència en aquests camins de l'horror, el Parlament de Catalunya, amb la col·laboració del Memorial Democràtic, el Departament d'Ensenyament de la Generalitat i també amb la cooperació d'investigadors experts de les universitats catalanes, vol mantenir viva la memòria històrica entre els fets de l'Holocaust mitjançant el projecte educatiu en commemoració de les víctimes de l'Holocaust. Els joves s'han de conèixer el que va passar i també tenir eines a partir de l'educació i del coneixement per estar previnguts contra l'antisemitisme, el racisme i qualsevol altra forma d'odi cap al que és diferent. El projecte s'ha convertit en un espai de trobada entre els representants de les comunitats i els col·lectius de víctimes de l'Holocaust i els estudiants de secundària i de batxillerat. Avui, amb aquest acte, culmina la tercera edició d'aquest projecte educatiu. Aquest any hi han participat 6 centres educatius de tot el territori de Catalunya, que a continuació ens presentaran ja les conclusions dels seus treballs. Eloi Ciutat, Dúnia Guinovart, Aïna Just i Júlia Montserrat, alumnes del Col·legi Claret de Valls, sobre els testimonis cristians de Jehovà. Principis d'octubre de 2018. Un dia normal i corrent de classe. Els professors de Ciències Socials i Filosofia ens informen que el Parlament de Catalunya ens convida a participar en els actes de commemoració de les víctimes de l'Holocaust. El primer pensament que vam tenir va ser el de «Ara? Com és que ens plantegen això?» És un tema més que conegut, l'extermini del poble jueu. Ben aviat, aquest pensament, una mica superb, es va esvair totalment. El genocidi no era només amb el poble jueu, també afecta a persones perseguides per les seves idees polítiques, per ser d'ètnia gitana, per ser discapacitades, per ser homosexuals i per ser testimonis de Jehovà. Per ser testimonis de Jehovà, persones com aquelles que tot sovint ens creuem pel carrer o ens truquen a casa per oferir-nos uns fulletons acompanyats d'una amable conversa, persones educades, respectuoses? Efectivament, persones com aquelles foren perseguides i executades pel règim nazi. De què foren acusades? Per què foren perseguides i executades? Per defensar les seves llibertats individuals, per defensar els seus drets com a persones, per defensar les seves creences, principis i pràctiques religioses, per ser sospitoses de traïció al règim. En definitiva, principis bàsics dels drets de l'individu, drets fonamentals reconeguts pels organismes internacionals, la defensa dels quals dugueren el col·lectiu dels testimonis de Jehovà i els altres col·lectius esmentats al genocidi. Vivim un moment històric en què contemplem el ressorgiment d'actituds i pensaments autoritaris molt propers a sorgir en els anys previs a la Segona Guerra Mundial. Ho veiem i això ens espanta. La societat europea postbèl·lica ha dedicat molts esforços en la denúncia de l'horror de l'Holocaust. Però sap com ha de respondre al ressorgiment de la intolerància, del menyspreu cap a les llibertats individuals, els drets de les persones, el respecte, els principis i els valors? Si la història és el coneixement del passat per reflexionar i poder dissenyar un futur més venturós, ens cal rapidesa i encert en l'elecció de les estratègies. Aquestes estratègies han de passar per damunt d'interessos personals o corporativistes i que, tal com va passar amb els testimonis de Jehovà, com van preferir la mort abans de renunciar a les seves creences, estiguin sostingudes en la defensa dels principis fonamentals dels drets de l'individu. Uns drets no interpretables, sinó existents,
simplement existents. I com a joves que som, demanem a la societat, als nostres majors, a tots vostès, que ens facin partícips d'aquesta necessitat, que ens ensenyin a ser persones de principis, democràtiques, comprensives i respectuoses amb la diferència i també amb la no diferència. Acollidores, igualitàries, obertes al món, formades, amb cultura, amb coneixements i amb valors. Que el seu exemple ens sigui la millor formació per afrontar el nostre futur. Que els valors que vostès ens transmetin ens facin forts i vencedors enfront l'odi, la violència, la radicalitat i l'exclusió. I que el món que ens tocarà forjar tingui com a principi fonamental i ineludible el respecte. Volem agrair al Parlament de Catalunya l'oportunitat de participar en el projecte educatiu en commemoració de les víctimes de l'Holocaust i als representants dels testimonis de Jehovà la seva disponibilitat en la trobada per atendre les nostres preguntes i els nostres dubtes sobre la seva confessió. Moltes gràcies a tots. Lola Fuentes i Helena Savall, alumnes de l'Institut Ramon Muntaner de Figueres, sobre el col·lectiu LGTBI. Tú nunca entenderás lo que te quiero, porque duermes en mí y estás dormido. Yo te oculto llorando, perseguido por una voz de penetrante acero. Norma que agita igual carne y lucero, traspasa ya mi pecho dolorido, y las turbias palabras han mordido las alas de tu espíritu severo. Grupo de gente salta en los jardines, esperando tu cuerpo y mi agonía, pero caballos de luz y verdes crines. Pero sigue durmiendo, vida mía. Oye, mi sangre rota en los violines. Mira que nos acechan todavía. Mira que nos acechan todavía. Aquest poema de Federico García Lorca, escrit clandestinament el 1936, ens mostra la repressió d'un col·lectiu per voler definir-se o estimar fora del que sempre s'ha considerat normal. El 18 d'agost de 1936 ens va deixar. Ens va deixar, o més aviat el van assassinar, com tants altres, les urpes del feixisme. Culpable d'un crim que mai ha estat crim, va ser afusellat i enterrat en un voral sense nom. Des de dies de Lorca fins avui, s'han seguit duent a terme moltes atrocitats contra el col·lectiu LGTBI, moltes d'elles impunes i moltes d'elles, per desgràcia, emmarcades dins de legalitats vigents arreu del món. Avui commemorem la memòria d'algunes d'aquestes víctimes, les que van perdre la vida als camps de concentració nazi durant l'Holocaust. Aquest col·lectiu no formava part de l'Alemanya nazi, que volia aconseguir els homosexuals. Els homosexuals no podien repudir, per tant, no podien perpetuar la raça ària, eren una degeneració. Es varen fer lleis per tal d'impedir allò que ells consideraven una aberració, fent que les accions que van emprendre contra ells fossin emparades per la legalitat. Al mateix moment que duien a terme aquestes accions de repressió per tal de demostrar que la homosexualitat no formava part dels sentiments, els varen tractar de malalts, idea que va perdurar durant molt de temps. Varen dur a terme nombrosos experiments per tal de, segons ells, curar la homosexualitat. Durant l'Holocaust, varen dur a terme moltes accions per tal de negar una identitat que no els agradava. Varen voler treure del seu camí allò que ells consideraven diferent, ja que aquesta puresa de la raça era una part fonamental del seu règim. Els nazis crearen un cos especial homòfob que es va dedicar a perseguir aquest col·lectiu que va patir la discriminació, fins i tot dintre els camps on hi havia aquells discriminats pel règim. La discriminació i l'homosexualitat encara viu. Avui en dia té unes arrels molt profundes a la nostra societat. És una no acceptació molt extensa i generalitzada que pot passar inadvertida en la nostra vida quotidiana. Des de que fem servir maricó com a insult o la heteronormalitat present a tort i a dret. Així, no és erroni suposar que aquesta ràbia ja fos present en la societat abans que arribessin els nazis al poder. Aquest només va obtenir un mitjà per exterminar les persones LGTBI de manera legal. L'odi que es vivia als carrers cap a aquest col·lectiu de persones també es traslladava als camps de concentració, sense donar treva a qui aportava el triangle rosa, que t'identificava com un desviat, un infern dins un altre infern, però un infern que ja vivien abans d'entrar en camps de concentració i que han seguit vivint fora d'aquests.
Ja no porten triangles roses a la solapa, perquè els hi seguim posant. Malgrat aquest fet aberrant, aquest col·lectiu no ha estat recordat com tocaria. En les pàgines escrites en sang de les víctimes ha faltat el lloc que correspon a les víctimes del Triangle Rosa, les víctimes del col·lectiu LGTBI. No s'hi val argumentar que varen ser una minoria respecte als altres col·lectius, un sector residual de la llarga víctima, llista de víctimes. El percentatge minoritari d'aquests grups assassinats durant l'Holocaust respecte d'altres pot portar a l'error involuntari que quedin menys tinguts o en un segon pla a la nostra memòria col·lectiva com a societat, però seria perillós fer-ho. És la nostra obligació recordar-ho, tenint-ho present i lluitar per ells. La majoria dels presos amb el Triangle Rosa van ser exterminats i van esdevenir percentualment un dels grups amb més índex d'extermini. No es pot permetre caure en l'oblit, perquè cal mirar enrere per aprendre dels errors i per no tornar-los a cometre. Negar fets històrics, especialment en relació amb un tema tan important com l'Holocaust, és simplement inacceptable. I és important que tothom respecti aquest principi, tant la teoria com en la pràctica, per tal de no caure en una repetició d'accions passades que varen marcar un grup d'una forma tan brutal. Avui commemorem la memòria d'aquelles persones que van perdre la vida per la por i l'odi a la diferència. Fem el que podem perquè aquests fets terrorífics no caiguin en l'oblit i fem el que podem perquè no es tornin a repetir mai més. Però el que podem fer no s'acaba en aquesta sala, en aquests discursos i els tuits i fotos de rigor. Estan les nostres mans, estan les nostres veus i estan els nostres carrers que ningú torni a patir l'odi, repressió i discriminació per ser diferent. Fa uns dies a classe de tutoria es va obrir un debat sobre estereotips, un d'ells l'homosexualitat, l'homofòbia i el seu estat en l'actualitat. Una de les opinions que van sorgir arrel d'aquest tema va ser que avui en dia ja estaven perfectament normalitzats i els casos d'agressions per motiu d'identitat sexual eren tan sols anècdotes puntuals i aïllades dutes a terme per individus descerebrats i radicals que no hem d'agafar com a norma. Fa dues setmanes, un abans de la classe de tutoria, un jove patia al metro de Barcelona una brutal agressió. Ho hem d'acceptar com una anècdota puntual i aïllada dut a terme per individus descerebrats i radicals? El 2018, segons la Generalitat de Catalunya, es varen comptabilitzar unes 220 incidències de causa homofòbica. Aquestes van ser anècdotes puntuals i aïllades com la que va patir en Diego a principis de mes? O com l'agressió que ha patit el centre LGTBI de Barcelona aquest cap de setmana? Hem de creure que veritablement que l'atac contra aquest col·lectiu és simplement una anècdota puntual i aïllada? Procurem que no es tractin de símptomes d'emergència d'un nou feixisme. Mira que nos acechan todavía, deia Lorca. I tenia raó. El amor duerme en el pecho del poeta. Així es titula el poema de Lorca, que hem recitat al començar el discurs. El títol ens diu tant com el poema en si i reflecteix la importància d'aquest que no pot expressar el seu amor. No permetem, doncs, que ningú faci adormir l'amor de ningú i no permetem que en caiguin adormits també en els baguls de l'oblit els records d'aquells i aquelles que es varen ser arrabassats per la por i l'odi. Necessitarem el seu amor, que encara és viu en nosaltres, per construir els camins cap a un futur millor. Àngels García, Àlex Palomeque i Manuel Alejandro Querol, alumnes del Col·legi Sagrada Família de Tortosa, sobre les persones amb discapacitat. Bona tarda a tothom. Quan se'ns va oferir l'oportunitat de participar i col·laborar en el projecte educatiu en commemoració de les víctimes de l'Holocaust, vam assumir una responsabilitat i un repte: recercar sobre un fet històric dels més horrorosos que s'han produït al llarg de la història contemporània. Quan se'ns va assignar a fer un treball sobre el col·lectiu de les persones amb diversitat funcional, ens vam preguntar: segur que la informació que trobarem serà suficient? I si no traiem informació, potser és que no s'ha investigat en gran manera sobre la persecució de les persones amb diversitat funcional? Bé, la primera qüestió va ser buscar el punt de partida. Nosaltres el vam trobar en la puresa de la raça ària. Els nazis creien que aquesta havia de ser pura i forta, i les persones amb discapacitats funcionals eren vistes com inútils per la societat, una amenaça i una càrrega econòmica, i en última instància no mereixien en la vida.
Així, persones amb qualsevol tipus de diversitat funcional, com la ceguesa, l'epilèpsia, l'autisme, la depressió, el desordre bipolar, la diversitat de mobilitat o deformitat física, van ser les primeres víctimes dels esforços de Hitler per formar una raça superior. Per a tal objectiu, els nazis van crear diversos plans d'eliminació programada, dels quals en volem destacar tres en concret. En primer lloc, el programa per a l'esterilització establia que qualsevol persona que tingués una malaltia hereditària havia de ser incapaç de tenir fills. Es va demanar la complicitat dels metges, els quals eren els responsables de l'esterilització dels pacients utilitzant tècniques que sovint eren doloroses i perjudicials. Una segona llei va ser el programa Action T4, també conegut com programa d'eutanàsia, en què es basava en l'extermini sistemàtic d'aquells alemanys a qui els nazis consideraven no mereixedors de la vida, els discapacitats funcionals. Amb aquest programa van acabar amb la vida d'unes 2.750.000 persones. Per últim, els nazis també van desenvolupar un programa dirigit als més petits, infants amb síndrome de Down, deformitats, paràlisi, sordesa, ceguesa i molts altres van ser exterminats per evitar una possible nova generació defectuosa. Avui, la història ens explica que aquesta tragèdia va acabar el 1945, quan es van tancar els últims centres poc abans del final de la guerra. Nosaltres, no obstant, creiem que això no és del tot cert. L'any 1990 es van enterrar a Alemanya les últimes restes de víctimes de l'experimentació científica de l'Action 4, T4, quan havien restat amagades al marge de la llei fins 45 anys després de la fi del conflicte. Quan creiem que per fi havien rebut el respecte que es mereixien, molt recentment, l'any 2016, es descobreixen un dels antics centres del programa Action T4, un magatzem que guardava mostres de teixits utilitzats per un equip de científics que havien experimentat amb ells. Així, podem arribar a la conclusió que aquest col·lectiu ha sigut un dels que menys han tingut en compte d'entre les víctimes de l'Holocaust, no sols pel tracte que han rebut després del conflicte, sinó també per l'oblit en què varen caure. Cal recordar que el primer monument destinat a la memòria d'aquestes víctimes no va ser construït fins al 2014. Tenint en compte que es tracta d'un col·lectiu d'afectats de gairebé 1 milió de persones, caldria un estudi molt més aprofundit. En l'actualitat, la condició d'aquest col·lectiu no ha millorat gaire. Gràcies a la informació que ens va proporcionar la Fundació Mercè Pla, el dia que ens vam reunir amb la senyora Mònica Platas i els seus acompanyants, ens vam adonar que no érem conscients de la realitat que avui viuen les persones que integren aquest col·lectiu. Realitat com durs obstacles en el món laboral, vida quotidiana, per no parlar de l'estigma social sota el qual, malauradament, viuen. I tot i que, afortunadament, el 2006 es va signar la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat i que el 2018 es va permetre el vot a les persones amb discapacitat intel·lectual, aquests continuen estant exclosos de la societat. Ens sembla molt dur que en un país desenvolupat com el nostre no siguem capaços d'entendre les persones amb discapacitats funcionals com a persones. És trist pensar en com ens hem acostumat a utilitzar el seu nom com un insult, a parlar d'inclusió, com si estiguéssim fora de la societat, quan ja són una part d'aquesta. Que no sapiguem respectar els seus drets no vol dir que no els tinguin. Finalment, un treball com el que hem portat a terme ens planteja a tots plegats si som conscients de com és la societat en què vivim. Som conscients de que, si sumem totes les minories, tots els col·lectius i sectors, més de la meitat de la població es troba en risc real de ser exclosa? Parlem només de fets horribles del passat i d'altres països, o es poden tornar a produir aquí i en un futur més o menys immediat? Analitzant el significat del primer monument en la memòria dels discapacitats funcionals, aquest està format per un llarg mirall on ens podem veure reflectits i adonar-nos que qualsevol de nosaltres podríem arribar algun dia a ser persones discapacitades, com ens agradaria que ens tractessin. Elda Àguila i Edina Florentina, alumnes de l'Institut La Caparrella de Lleida, sobre el poble gitano. Bona tarda a tothom.
Som els alumnes de primer de batxillerat de l'Institut Caparrella de Lleida. Com ja sabeu, avui ens trobem reunits aquí, al Parlament de Catalunya, per commemorar el Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust. En primer lloc, volem agrair l'oportunitat de participar directament en aquesta commemoració, ja que ens ha proporcionat un coneixement exhaustiu del que va passar durant el nazisme, i molt especialment de l'Holocaust oblidat, el del poble gitano. En aquest sentit, el passat 30 de novembre vam tenir l'oportunitat d'assistir a una trobada al Parlament de Catalunya amb la senyora Anabel Carballo i el senyor Aurelio Cortés, representants del col·lectiu del poble gitano, als quals agraïm la seva voluntat a transmetre una visió acurada de l'Holocaust del poble gitano i també la seva atenció a les nostres preguntes. A partir d'aquesta trobada i de les activitats realitzades, primerament volem transmetre a la nostra societat el patiment del poble gitano durant l'Holocaust per tal que no sigui oblidat. Els mots porrajmos, que significa devorar en romanès, i samudaripen, que significa matança en massa, són emprats per referir-se al genocidi nazi de la població gitana. El règim nazi considerava el poble gitano com a raça parasitària, indesitjable i degenerada, que calia erradicar, per la qual cosa es duguen a terme deportacions als camps de treball, l'esterilització forçada i els experiments mèdics, fins que finalment, l'any 1941, Hitler va decretar el seu extermini sistemàtic. Tot i que no hi ha xifres oficials, es creu que entre un 25 i un 50% de la població gitana europea fou exterminada. Tanmateix, els judicis de Nuremberg no serviren per fer justícia al poble gitano, per falta de documentació, la qual cosa suposa una altra manifestació d'injustícia cap a aquest col·lectiu. Durant moltes dècades, els supervivents del poble gitano de la persecució nazi es van mantenir en silenci i el seu sofriment va passar desapercebut. L'ètnia gitana no estava ben vista ni acceptada en la societat, fet que malauradament encara succeeix. En el poble gitano, la transmissió del coneixement i de la història pròpia és bàsicament oral, per la qual cosa el seu abast és molt reduït. A més, per tradició i cultura no s'acostuma a parlar dels aspectes negatius. Tot i això, s'han trobat veus de testimonis, com el supervivent Franz Rosenbach, que l'any 1944, amb només 16 anys, va ser deportat al campament de gitanos d'Auschwitz, on va patir un veritable infern i on 21 persones de la seva família hi van ser assassinades. Rosenbach va dedicar part de la seva vida a visitar escoles per explicar la seva experiència a nois i a noies, perquè ells són el futur, deia. La seva voluntat fou recordar sempre totes les víctimes amb l'esperança que mai més en cap lloc del món res semblant tornés a succeir i complir amb el deure de la memòria. Nosaltres, l'alumnat de primer de batxillerat de l'Institut Caparrella i Lleida, entonem el compromís amb la memòria per ser l'efecte multiplicador, com ens deia la Nobel, donant a conèixer el que va passar i combatre el feixisme. Estem convençuts que estudiar l'Holocaust és una forma de lluitar contra el racisme i la intolerància en la societat actual i ens comprometem a treballar per la valoració de l'ésser humà, la seva dignitat i els seus drets, per a la qual cosa cal crear i fer complir lleis que protegeixin la dignitat i els drets de tots els éssers humans. Volem denunciar que la nostra societat continua vigent l'antigitanisme. Per exemple, al diccionari de la Real Academia Espanyola, el mot gitano té el significat de trapacero, que vol dir que con astucias, falsedades y mentiras procura enganyar a algú en un assumpte. A més, qui no ha utilitzat expressions ofensives envers els gitanos com vas vestit com un gitano o no et fies d'aquest gitano? Aquest antigitanisme encara va més enllà de la República Txeca, on els nens gitanos assisteixen a escoles diferents dels altres i les dones d'origen gitano són esterilitzades sense el seu consentiment. Davant aquests fets tan inacceptables ens preguntem per què en ple segle XXI encara continuen vigents aquestes mostres de racisme? És que no hem après res? És possible evitar-ho? Els supervivents de l'Holocaust ens han ensenyat que no hem de col·laborar amb aquells que es mouen per l'odi, sinó que hem de resistir i oposar-nos-hi activament des de la raó i l'esperança. Com deia Primo Levi, si comprendre és impossible, conèixer és necessari, perquè el que ha passat pot tornar a passar. Les consciències poden ser seduïdes i obnubilades de nou. Les nostres també. Fem nostre les seues paraules. Moltes gràcies. I
Nehal Bedut, Ashley Stephanie Bernales, Sergi Jiménez i Roger Martínez, alumnes de l'Institut Salvador Espriu de Barcelona, sobre les persones perseguides per motius polítics. Lluitar contra el silenci i la desmemòria. Conèixer la barbàrie que va succeir al cor d'Europa entre 1933 i 1945. Rebutjar que la defensa d'unes idees determinades pugui convertir ningú en víctima. Comprendre com han de ser les societats justes i lliures i en quin moment deixen de ser-ho. Aquests són els objectius que ens han guiat la nostra participació en aquest projecte. Experiències com aquesta ens canvien per sempre. Moltes gràcies, per tant, a les persones que l'han impulsada i feta possible, i molt especialment a les representants de les amicals de Mauthausen i de Ravensbrück, i a tothom qui ens va acompanyar i enriquir amb el seu saber durant la sessió preparatòria. Tot i que nosaltres ens hem centrat en les republicanes i els republicans espanyols deportats, no podem ignorar que persones de moltes altres nacionalitats van patir i morir als camps de concentració nazis com a conseqüència de les seves idees polítiques. Desenes de milers d'antifeixistes alemanys també foren empresonats i executats. Per tant, i com va escriure Montserrat Roig, no podem parlar d'un poble que va perseguir altres pobles, sinó d'una ideologia que va acabar aplegant la part més fanàtica, irracional, descontenta i feble d'aquest poble. Ens ha fet pensar i molt, això. A les acaballes de la Guerra Civil Espanyola, mig milió de persones van travessar la frontera francesa per por a les represàlies. Gran part d'aquest exili va ser reclosa en camps de concentració, com el d'Argelers, on va experimentar el fred, la fam i la set, el tracte inhumà, la malaltia i la mort. Un cop començada la Segona Guerra Mundial i quan els exèrcits alemanys van ocupar França, milers de republicans espanyols es van integrar en la legió estrangera o a les companyies de treballadors. D'altres ho varen fer a la resistència francesa. Molts van ser capturats i obligats a fer treball forçat o a ser deportats als camps de concentració del Tercer Reich. D'altres van ser condemnats a mort en judici sense cap mena de garanties. És el cas del besavi de dues companyes del nostre institut, en Saturnino Trabado. Integrat en la resistència francesa, va col·laborar en accions de sabotatge contra l'ocupació alemanya. Va ser detingut pels nazis, empresonat i torturat. Malgrat que mai no va fer res que comportés el vessament de sang, va ser condemnat i afusellat a la ciutadella de Besançon el 26 de setembre de 1943, amb 15 companys més. En una carta que un amic seu va enviar a la seva muller, l'Hermínia, comunicant-li la seva mort i deia: va morir de la mateixa malaltia que patia Espanya. Es referia al feixisme. La complicitat entre el franquisme i el nazisme va ser un fet evident. Ho va ser quan el president Lluís Companys va ser detingut a França per les forces del govern alemany i extradit a Espanya. Va ser afusellat al castell de Montjuïc el 15 d'octubre de 1940. Ho va ser també per la manera com el règim espanyol es va implicar en les deportacions. No va voler reconèixer la nacionalitat espanyola als refugiats de França i per aquest motiu molts republicans van ingressar a Mauthausen amb el triangle blau dels apàtrides, dels homes d'enlloc, on podia fer amb ells qualsevol cosa. Dels aproximadament 9.500 republicans i republicanes deportats que passaren pels camps del Tercer Reich, la major part a Mauthausen, tot i que també a Dachau, Buchenwald, Ravensbrück, la major part de les dones, i altres, sabem que dues terceres parts no van sobreviure. Van morir d'extenuació, de malalties, a les cambres de gas o deguts als experiments mèdics. I van seguir morint com a conseqüències de les penalitats patides un cop els camps van ser alliberats. Sabem, d'altra banda, que l'alliberament dels camps no va significar la llibertat per als exdeportats. El pes d'allò viscut pesava molt i la imatge dels camps els perseguia arreu. A més, van haver de fer front a la incomprensió de moltes persones que no van donar crèdit al que explicaven fins que van veure les fotografies que delataven l'horror de l'Holocaust. Volem recordar que això va ser possible gràcies als riscos que van assumir i al compromís antifeixista de persones com l'Anna Pointner i Francesc Boix.
ells van possibilitar la sustracció dels negatius que es van convertir en les proves gràfiques del genocidi en els judicis de Nuremberg. Els joves tenim el deure d'abordar aquests fets històrics amb el respecte que mereixen. No volem, per tant, que se sacrifiqui la veritat a l'interès comercial, ni que la ficció desfiguri l'experiència quotidiana de sofriment i mort que van patir tantes persones. Sí que volem, en canvi, acostar-nos al coneixement de les dones i dels homes que van saber, tornant a les paraules de Montserrat Roig, ser grans dins de la feblesa i que van lluitar per no perdre la dignitat. Va ser gran dins de la feblesa Joaquim Amat Piniella. També ho va ser la nostra estimada Neus Català i Pallejà. Van ser grans dins de la feblesa els milers d'homes i dones que van lluitar per la llibertat. Avui arriben al poder polítics que fan del racisme i de l'odi la seva bandera. També veiem nois i noies joves que enalteixen el feixisme o que creuen que se sentirien més còmodes en un estat autoritari. Com podem fer front a aquestes realitats? I com pot ser que es criminalitzi ciutadans i ciutadanes que l'únic delicte que poden haver comès és actuar d'acord amb el seu compromís, amb la seva manera de pensar, amb les seves idees? Avui, també, molts éssers humans de totes les edats pateixen l'horror d'enfrontar-se dia rere dia a la mort sense dignitat. Parlem dels refugiats, dels desterrats, dels camps de confinament, dels patiments absurds que generen les guerres i els conflictes actuals i que han de rebre la nostra més enèrgica repulsa. Ningú no es mereix la intempèrie ni el desemparament. Consentir-ho és violència. I barra el pas a qui truca a la nostra porta perquè necessita ajuda, també ho és. Els joves hauríem de negar-nos a col·laborar amb allò contrari als nostres valors i que no poden ser altres que els de justícia, igualtat i llibertat. Hauríem de fer nostre el jurament fet a Mauthausen pels deportats supervivents el 5 de maig de 1945. Mai més, enlloc, contra ningú. Finalment, David Davant i Laura Piqué, alumnes de l'Institut de Viladecavalls, sobre el poble jueu. Volem agrair, en primer lloc, l'oportunitat que hem tingut de participar en aquest acte de commemoració i record de les víctimes de l'Holocaust, la qual cosa ens ha permès desenvolupar un treball al voltant d'aquest tema i en concret sobre la comunitat jueva. Nosaltres, en el nostre centre, ja havíem estudiat en altres moments el tema de l'Holocaust i sabíem dels horrors del genocidi perpetuat pels nazis a Europa. Però quan ens plantegem aquest treball, la pregunta que se'ns presenta és: qui són els jueus? Què coneixem de la seva història i de la seva cultura? Com era la seva vida a l'Europa dels anys 30 i durant la Segona Guerra Mundial? Què és avui en dia ser jueu? Aquesta comunitat té alguns trets particulars que la fan diferent de la resta de la humanitat? La resposta a aquestes preguntes ens va fer veure que no en sabíem res, o molt poc, i que malgrat haver estudiat aspectes del genocidi que vam viure, en realitat per a nosaltres eren veritables desconeguts. Aquests dies, arrel del treball que hem fet a classe, de les explicacions dels professors, la xerrada amb la comunitat de Bet Shalom, el visionat de pel·lícules i les activitats fetes per a preparar la trobada al Parlament amb diferents representants d'aquesta comunitat, hem pogut apropar-nos una mica a la seva realitat. De tot aquest estudi i d'aquesta magnífica experiència de relació amb la comunitat jueva, hem arribat a la conclusió de que el poble jueu no té massa res de particular, més enllà de ser una gent diversa, amb un interès especial per aprendre, per preguntar-se coses, amb visions de la vida i del món diferents, algunes més progressistes, altres més conservadores. Són gent que té més preguntes que no per respostes i una vivència de comunitat molt arrelada a una cultura i una història que els dona sentit. Però tot això, al marge d'haver-nos suggerit més dubtes i interrogants, ens ha fet evident que no són diferents de la resta dels humans. Són gent com nosaltres, que lluita, que estudia,
que discrepa, que estima, que plora, que viu en definitiva com tots els humans. Hem pogut també estudiar aquells jueus que van viure l'Holocaust, nens i nenes que anaven a l'escola, que jugaven, com Eva Heyman, que tenia una bonica bicicleta, com Anna Frank o com l'adolescent Elie Wiesel, interessat en el saber espiritual. Com podem entendre, doncs, la barbàrie de l'Holocaust sobre aquesta comunitat? Com podem entendre els fets històrics ocorreguts? De què ens ha de servir? Què hi hem d'aprendre? En primer lloc, hem arribat a la conclusió de la necessitat de conèixer, de saber, l'obligació d'explicar a tothom els fets històrics ocorreguts i d'aquí que vulguem destacar la importància de plans de treball per a les escoles i els centres educatius i d'actes com aquest d'avui. Hem entès també que hem de reconèixer per poder recordar. Si no sabem, si ignorem, no podem recordar i la memòria històrica és clau per a la humanitat. No obstant, hem après que no hem de recordar només fets, números o dades, sinó que hem de recordar per reconèixer el sofriment dels altres, en aquest cas, el sofriment del poble jueu. Hem de recordar a partir d'aquesta visió per poder il·luminar el present i orientar el nostre futur. La memòria és necessària per no deixar triomfar la barbàrie. Si Auschwitz és important, si ha esdevingut el símbol de la mort, de la voluntat d'una mort industrialitzada i massiva, ho és perquè és el símbol del gran projecte nazi, el projecte de l'oblit. No havia de quedar ni rastre del poble jueu, per això calia eliminar-los a tots. Aquesta és la gran particularitat del genocidi jueu, de la Shoah, la seva universalitat. Tots els jueus d'arreu havien de desaparèixer i amb ells la seva cultura i la seva contribució a la història. Un altre aspecte que hem après és que l'extermini, que té com a màxim exponent els camps de concentració, els crematoris i la mort, de fet, té tot un procés previ que està programat i hem de recordar. Els jueus van viure el procés més radical de repressió i extermini, que no és altre que el procés de deshumanització. Se'ls va assenyalar, identificar, apartant els guetos i quan van arribar als camps, se'ls va robar i eliminar tota la seva particularitat i identitat com a persones. Perden les pertinences, esdevenen números, perden el nom i comença l'explotació i la tortura, treball, fam, repressió, violència, fins a uns nivells que porta les persones al límit de la dignitat humana, sovint a la pèrdua dels valors més preuats i de la pròpia dignitat, tot per sobreviure. Elie Wiesel, en el seu llibre La nit, fa reflexions i explica escenes colpidores d'aquest procés de deshumanització. Primo Levi, amb el títol del seu llibre Si això és un home, ja ho diu tot. Arribats en aquests punts de reflexió i després de tot un treball que hem fet, hem après que no podem construir un futur de justícia i de pau sense recordar les víctimes de l'Holocaust, sense tenir la mirada d'aquells que hi van deixar la vida, sense reivindicar la seva dignitat. Perquè si no ho fem, perdrem la dignitat humana, validarem la deshumanització i aleshores la humanitat no té futur. Si no denunciem la barbàrie històrica i no entenem que ens hem d'alçar contra aquesta inhumanitat, però també contra totes les que estan passant ara en el nostre món actual i contra totes aquelles ideologies que les justifiquen o argumenten, qui sortirà perdent no són només les víctimes d'aquestes barbàries, sinó tota la humanitat. Aquells que van morir a l'Holocaust no eren diferents de nosaltres. Eren dones i homes com nosaltres, però també com els refugiats actuals o els que viuen avui genocidis o situacions bèl·liques o de misèria que posen al límit la vida. Per això, el nostre aprenentatge ha estat molt positiu i ho serà més en la mesura que impliqui el nostre compromís en la lluita i el combat contra el mal i a favor de la llibertat, la justícia i la dignitat humana, sense diferències per tots els homes i dones. Moltes gràcies a tots aquests joves per les seves intervencions. Estem segurs que aquestes conclusions que ens han exposat serviran per prendre consciència dels horrors de l'Holocaust i de la importància de l'educació i la informació per mirar d'evitar-los en un futur. És l'hora dels parlaments institucionals, per tant, li tornem a demanar al molt honorable senyor Roger Torrent, president del Parlament de Catalunya, que ens adreci unes paraules. President de la Generalitat, vicepresident del Govern, conselleres,
vicepresident del Parlament, diputats del Parlament, diputades, diputats del Congrés, membres del cos consular, representants i membres dels col·lectius de víctimes de l'Holocaust, alumnes dels centres escolars participants d'aquest projecte educatiu en commemoració de les víctimes de l'Holocaust. Senyores, senyors, l'Holocaust nazi és el màxim exponent de la monstruositat en què pot arribar l'ésser humà. No només per la seva dimensió quantitativa, pels milions de víctimes, per les tortures i els experiments aberrants amb les dones i amb els infants, no només per això. El que marca la diferència amb altres actes de barbària és la seva fredor, és la inhumana racionalitat que el va empènyer, la industrialització del mal. No va ser un moment de bogeria, va ser un genocidi calculat, planificat políticament i organitzat burocràticament. No és un detall menor el fet que la persecució dels jueus i posteriorment d'altres col·lectius s'iniciés amb l'empara d'unes lleis fetes a mida. Això és el que fa necessari que mantinguem, any rere any, un acte de commemoració de la memòria de les víctimes de l'Holocaust, per honrar el seu record, però sobretot per prevenir-nos avui, per transmetre l'advertència de generació en generació que permeti entendre el que va passar, però també que ens permeti explicar el present i, sobretot, preparar el futur. D'aquí la importància del projecte educatiu en memòria de les víctimes, que enguany ha complert la seva tercera edició, i aprofito per felicitar a tots els participants per les vostres intervencions i els vostres treballs. Tots aquests anys que hem celebrat aquest acte i que diferents alumnes del país hi han participat, ens permeten mantenir la memòria encara fresca i viva. I ens hem de repetir, i ens hem repetit durant tots aquests anys, i ho farem sempre que calgui, dues paraules: mai més. Però hem de ser conscients de que aquest mai més ha de ser un mai més de confiança. És un mai més no tornarà a passar. Un mai més d'advertència. Un mai més en el qual ens comprometem que no deixarem que torni a passar. Perquè semblava impossible que el feixisme reapareixés a Europa. Semblava impossible. Semblava impossible que reapareixés també al nostre país. Semblava impossible. I gairebé sense adonar-nos-en, ens trobem que els darrers 2 anys s'han enregistrat 328 agressions feixistes a Catalunya. 328 agressions feixistes al nostre país. És més, aquest cap de setmana darrer s'ha atacat el centre LGTBI de Barcelona, obert molt pocs dies abans, i s'hi han escrit amenaces de mort. Davant dels nostres ulls, dels ulls dels ciutadans i les ciutadanes d'aquest país, creixen les forces polítiques d'extrema dreta aquí i arreu del món. I el que encara és més preocupant, s'està estenent el discurs de la xenofòbia, de l'odi i la intolerància a partits i a segments de la població presumptament democràtics. Com advertia avui mateix en un article el filòsof Rob Riemann, el feixisme no tornarà amb uniformes negres i, per descomptat, negarà que és feixista. Però les característiques de la seva mentalitat seran exactament les mateixes: incitació a la ira, a la violència, al materialisme vulgar, a la xenofòbia i a la necessitat de blocs de Vox expiatoris i el seu odi a la vida de la ment. Jo hi afegiria, a aquestes paraules, l'ús permanent de la mentida com a eina política. Com feia el nazisme, que propagava falsedat sobre els jueus per atiar l'odi contra ells i que sempre va negar la realitat dels camps d'extermini. Una realitat, per sort, avui incontestable. No només gràcies al testimoni dels supervivents, sinó també gràcies al testimoni de fotografies com les de Francesc Boix, que van poder robar i portar als judicis de Nuremberg. Però som avui i som aquí, i l'amenaça és real. Per això hem de continuar recordant que el nazisme va créixer al centre de la culta i civilitzada Europa
i que ho va fer gràcies a la indiferència de totes aquelles persones que van optar per mirar cap a una altra banda, i que amb el seu silenci van permetre la repressió contra el poble jueu i després contra el poble gitano i contra les persones amb discapacitat. Milions de persones que, a canvi de la recuperació de l'economia, a canvi del benestar privat, a canvi de la pròpia seguretat, van continuar callant quan també es va començar a perseguir persones per la seva creença religiosa, la seva identitat sexual o les seves idees polítiques. No ens podem permetre el silenci. No ens podem permetre mai més la indiferència davant de la vulneració de drets humans, davant del discurs de l'odi, davant de la repressió, vingui d'on vingui, afecti a qui afecti. Per això és imprescindible que, per damunt d'ideologies, d'afinitats polítiques, de concrecions partidistes, ens situem sempre i abans que tot, abans que res, al costat de l'humanisme i la democràcia. Avui, quan l'ombra del feixisme avança arreu del món, callar no és una opció. Davant del discurs de l'odi tenim l'obligació de respondre amb fermesa democràtica per defensar la pau i les llibertats. Com tenim el deure també de mantenir el record de les víctimes de l'Holocaust, per honrar la seva memòria, per dignificar-los, però sobretot per prevenir-nos davant del futur. Aquesta és la nostra obligació, aquesta és la conjura que hem de fer. Moltes gràcies a totes i tots els participants, gràcies a tots i tots els presents un any més per dignificar la memòria, per recordar, però sobretot, com dèiem abans, per prevenir-nos davant de l'amenaça al futur. Gràcies a tots per participar i especialment gràcies al president de la Generalitat, a qui li demanaria, li agrairia que ens dirigís també unes paraules per cloure aquest acte. Moltíssimes gràcies. President, vicepresident, conselleres, consellers, diputades i diputats, autoritats, a tots els que heu participat en aquest acte, moltíssimes gràcies, i en especial a tots els estudiants. Gràcies per compartir amb nosaltres els vostres pensaments, els vostres estudis, les vostres reflexions. Penso que molt interessants, aquí estaran, aquí quedaran, i les generacions futures també podran llegir com vosaltres el 2019 ja recordàveu i apel·làveu a la memòria. Si hi ha un acte d'amor, aquest és la memòria, va deixar escrit Montserrat Roig. I avui fem un acte d'amor perquè ens retrobem amb els perseguits, amb els humiliats i vexats, amb els assassinats, per recordar-los, per honorar-los, per alçar el nostre crit més fort que mai per la seva justícia i la seva veritat, que és la justícia i la veritat de la humanitat. Avui fem un acte d'amor per unir-nos fraternalment en el seu dolor i en les seves mirades. Un dolor que travessa els anys i la història, que ens commou, però sobretot ens interpel·la, ens fa sentir-nos homes i dones lliures, que ens hem conjurat que mai més no permetrem que torni a passar enlloc. Sentim com un anhel imparable la restitució de la memòria per evitar ser devorats per la gran ombra negra de l'oblit, perquè la memòria és la manera de fer justícia a les víctimes. L'oblit ens tornaria al feixisme, al totalitarisme, a la inhumanitat. La memòria i el record ens dignifiquen i posen els grans valors de la humanitat, de la democràcia, de la justícia, de la decència, al davant de tot, i ens fan sentir donar la paraula pau al més alt dels nostres anhels. La memòria és el fil que ens lliga a tots els éssers humans, perquè necessitem tornar a l'home, a la humanitat, i ens cal aquesta humanitat de lletres majúscules per evitar la repetició de la ignomínia, la repetició de la negació de l'ésser. L'oblit és el terreny perfecte per repetir la història i no són poques les veus que alerten del renaixement d'actituds feixistes a casa nostra. Una barbària, per cert, que no ha cessat a molts altres racons d'aquest món que ens costa tant de reconèixer com a propi. Aquesta importància de conèixer i recordar l'explicava perfectament, l'heu citat, els estudiants, això vol dir que l'heu llegit, Elie Wiesel, Premi Nobel de la Pau i supervivent dels camps de concentració nazis, quan deia que el contrari de l'amor no és l'odi, sinó la indiferència, que el contrari de la bellesa no és la lletjó, sinó la indiferència, que el contrari de la fe no és l'heretgia, sinó la indiferència, i que el contrari de la vida no és la mort, sinó la indiferència,
entre la vida i la mort. Un món, el nostre, ple de guerra, conflicte, mort i barbàries que massa sovint preferim ignorar per una comoditat trampa. Una comoditat que és d'avui, de l'ara, del present, que ja és passat però que ens mena a un nou pou. La ignorància, l'oblit, la desmemòria són sempre l'anunci de la imminent catàstrofe. No podem restar callats davant dels genocidis d'avui, de les matances en nom de les idees o dels interessos d'uns pocs contra molts. No podem tenir excuses ni càlculs a l'hora de denunciar la barbàrie es produeixi allà on es produeixi. I no ens podem allunyar del camí correcte dels drets humans, els drets socials, els drets civils i col·lectius. La democràcia, la llibertat i la justícia han de vèncer sempre. És el nostre deure per no deixar el terret abonat al populisme que, com s'ha escrit, és una nova manera d'anomenar el feixisme que vindrà. Cal que estiguem alerta i que cadascú de nosaltres i tots junts ens convertim en murs indestructibles contra l'avenç de noves barbàries. I l'únic antídot a la barbàrie, al feixisme, a la negació de la humanitat, és el coneixement, la cultura i la memòria. Fem-nos forts col·lectivament en la diferència, en el respecte, en la diversitat. Fem-nos forts, en definitiva, en la cultura i en la llibertat. I fem-nos humanitat en l'esperança. Una esperança, que és la paraula amb què el mestre i anarquista Roc Llop, nascut a Miravet l'any 1908, compromès amb la pedagogia i amb la justícia social, empresonat el 1934 pels fets d'octubre, posteriorment exilat i enrolat a l'exèrcit francès contra l'Alemanya de Hitler, reclòs 4 anys als camps de concentració i extermini de Gusen-Mauthausen, tanca el poema Aquella mort. El seu testimoni, el testimoni de Roc Llop, és un dels més colpidors que tenim els catalans que va passar, dels catalans que van passar aquesta barbària. El seu poema diu així: aquella mort afamada en les esperes i aquella nit eterna sense albades i aquell goig tot marcit sense florides i aquell cel que no era cel ni era clariana i aquell sofrir fuetat per amenaces i aquells fantasmes de germans, ossos i conques i aquella fúria de matar teoritzada i aquell jaç mal compartit orfe de besos i aquella fam guiant l'instint dins la desferra i aquell fred i aquella por i aquell malson de les anyades i aquella mort, sempre la mort, lletja i ferotge i dins del cor, arraulit com un ocell, el dematí de la cançó i de l'esperança. Que el testimoni i el sacrifici de tants homes i dones ens indiquin el nostre sentit humà per sempre més. Que l'oblit no ens faci mai presoners de nosaltres mateixos. Que la memòria obri un solc per sempre per sembrar el crit silent i rotund de l'esperança. Moltes gràcies. L'escriptora i compositora jueva Ilse Weber va néixer el 1903 a prop de la ciutat txeca d'Ostrava. Va morir el 1944, un 6 d'octubre, assassinada tant ella com el seu fill Tommy al camp d'extermini, al camp d'Auschwitz. Es diu d'ella que quan anava camí de la càmera de gas anava cantant una cançó de bressol als nens i les nenes que es trobava pel camí. Aquesta cançó és Wir Gala i posarà fi a l'acte d'avui.